Els principals diaris de paper van assumir el punt de vista empresarial en la cobertura del conflicte per l'adjudicació de l'Audi Q3 a la planta de SEAT a Martorell. És una de les conclusions de l'últim informe de l'Observatori de Mitjans del grup de periodistes Ramon Barnils, Media.cat, elaborat juntament amb l'Observatori de la Cobertura de Conflictes. Les idees hegemòniques han sigut a favor de la congelació, han posat la responsabilitat sobre els treballadors del que passava amb els acomiadaments i amb la producció de la Q3, i han creat un clima de por que ha empès els treballadors a acceptar el dilema de o acceptem congelació o anirà la gent al carrer. Un dilema que, segons Xavier Giró, després va resultar ser fals, ja que l'adjudicació del Q3 a Martorell no depenia de cap congelació salarial, sinó d'altres factors, com ara la qualitat de la planta o les capacitats tècniques dels treballadors. El director de l'Observatori de la Cobertura de Conflictes parla d'una estratègia discursiva de la por. O es congelen, diem, de nou, o bé haurem d'acomiadar gent. Clar, això és una estratègia discursiva de por, no? Algú podria dir xantagista. Potser no cal dir aquesta paraula, és suficient dir de la por. I els diaris han assumit aquesta lògica, amb les preguntes que ells fan als treballadors, amb les preguntes que ells fan a qualsevol. I el govern també s'hi ha apuntat, perquè el govern quan diu, el govern demana que els treballadors votin amb responsabilitat, només fan que utilitzar un eufemisme, la paraula responsabilitat, en lloc de dir que acceptin la congelació. Això és crear un clima de por. L'informe, elaborat pel professor Xavier Giró i els periodistes Sergi Picazo i Yolanda Parra, es va presentar ahir a l'Espai VilaWeb, on també hi van assistir representants sindicals. La gran majoria de los medios de comunicación, no todos, pero la gran mayoría, no hizo el trabajo que tenía que haber hecho, que era posicionarse desde un punto de vista neutral, haber hablado con todas las partes implicadas y haber, en todo caso, transmitido y haber ahondado un poquito más en el fondo de la cuestión, que era si realmente estábamos hablando de que la adjudicación de un modelo que se llama Q3 tenía que ver o no con la congelación salarial. Las presencias hegemónicas han sigut de la empresa, conjuntament amb la UGT, que estava en la posició propera a l'empresa, i la dels governs. Però els altres sindicats han sigut minoritaris, i sobretot la CGT, que pràcticament ha desaparegut, quan és un sindicat que només té una persona menys al comitè d'empresa que el següent, que és Comissions. L'informe també destaca la feblesa del resultat periodístic, que no qüestiona prou els discursos del poder. Aquestes disjuntives s'han basat només en això, en el dilema, sense cap estudi, sense estudis de costos, sense informes detallats de per què s'ha de reduir això i no reduir allò, d'on surten els diners, d'on deixen de sortir, per què la no producció d'aquest cotxe ha de significar aquests acomiadaments, és que no hi ha altres alternatives? Tot això no hi ha hagut. Ha sigut una mena de periodisme només de declaracions d'uns i els altres. I a més, amb el periodisme de declaracions ja sabem, per altres estudis, i aquest us ha constat una vegada més, diguem que qui té més poder és qui té més presència. Per Giró, són molts els factors que determinen el discurs final dels mitjans de comunicació. D'una banda, hi ha les idees generals que dominen la preocupació de la gent, com és la crisi. Però després també l'hegemonia global de l'acceptació de la lògica capitalista o neoliberal. Sí? L'acceptació que allò que és bo per l'empresa serà bo pels treballadors. Un tercer factor, que no és gens menyspreable, és les condicions laborals dels periodistes. Quan hi ha molts pocs periodistes per cobrir molts temes, què més poden fer a part de les rodes de premsa? És molt difícil trobar temps per contrastar, per buscar altres fonts, per fer que, pel fet que algú faci una roda de premsa i la convoqui, no té per què tenir el titular. No té per res, per cap de les raons, perquè és que a més que tingui el titular ja vol dir que estem fent un servei de propaganda a aquell que ha convocat la roda de premsa. Perquè per què la convoca? Per fer propaganda de les seves posicions.